El meu nom és Jordi Martí i m'han demanat que us expliqui una mica què és ser emprenedor social, això aquí, i què és Cuboi, per poder-ho portar-ho a la pràctica. Aquí tenim un exemple perfecte de que la societat nostra a Catalunya, a Espanya, cada vegada, per sort, vivim molts més anys, però el que ens interessa és que viure amb qualitat. I per arribar a una edat com la d'aquest avi, d'aquesta forma tan platòrica, el que és bàsic és prevenció. I nosaltres, amb això, el que nosaltres facilitem és un sistema de prevenció de salut. I això és el que us vull explicar avui. Jo soc químic, portava 25 anys en el sector del diagnòstic, o sigui, el tema de la sang sempre ho portava a dins, però ja veig que el sistema tampoc, per ser un emprenedor ha d'haver alguna cosa que no t'agrada. I per treballar cada dia has d'estar emprenyat. Hi ha coses que realment veus que no poden funcionar o que és impossible portar-les a la pràctica, i tu amb una mica d'imaginació, una mica d'hores, passió, il·lusió, ganes, etc., doncs intentes portar-ho a terme. En el cas de l'avi, tot va començar, en el meu cas, vaig llegir un dia a La Vanguardia que deia que el 40% de morts d'atacs de cor que es produeixen en edat adulta es poden prevenir si de petits ens mirem el colesterol. Això com a titular queda molt bé, però el problema és com vols mirar amb un nen de 6, 7, 8 anys el colesterol. Quan veuen una petita agulla criden, se'n van corrents, és pràcticament impossible. Llavors nosaltres el que vam fer és intentar substituir la punció venosa a la sang aquí del braç, que si teniu algun fill és de les pitjors experiències que té un pare. Creieu-me, a mi em passa que has d'agafar entre 3 familiars al braç, 2 al cap, 1 al peu i intentar agafar la mostra de sang. Que sí, per això vam haver de canviar la decoració, per això costa molt. No vaig creure gens. Molt valent. Llavors, nosaltres el que fem és, en lloc d'agafar la punció venosa, agafem una pinxem al dins. I l'única cosa que necessitem és una gota de sang obtinguda d'una punció capilar, que pràcticament no fa gens de mal. Això ens permet anar a escoles, anar a qualsevol tipus de lloc amb mínima estructura per poder aconseguir la sang. El segon, nosaltres el que també vam veure és amb això podem prevenir moltes malalties que se'n diuen silent killers. Són malalties que no fan cap tipus de sintomologia, des de símptomes, però que en el moment un atac de cor o en el moment de diàlisis. Tot això es pot prevenir. O sigui, si una persona avui per avui té un atac de cor, no es pot dir que és perquè ho vol, però està comprant molts números de la loteria per tenir-la. Hi ha 7 causes que et fan que una persona tingui un atac de cor. Si d'aquestes 7 tenim 3, tenim molts números. Quines són aquestes 7? També una mica de... Perquè per posar-hi traves que no tinguem un atac de cor, una és fumar, l'altra és una vida totalment sedentària, una altra és tindre més de 60-65 anys, l'altra és tindre un diàmetre de la panxa considerable, colesterol, glucosa i hipertensió. Si el meu pare que té 65-70 anys ja té una d'aquestes, sisplau... Perdó, és que, avi, em sembla que vostè les compleix totes, ja s'hauria d'estar mirant... Ha de caminar... Vaig cada dilluns. Això és totalment insostenible. O sigui, l'economia del benestar no hem d'arribar a aquests punts. Hem d'intentar allargar-ho a qualitat de vida molt més sana. Si tenim 3 d'aquests, tenim bastant exposats de tenir un risc de patir un atac de cor. La mateixa cosa passa amb diàlisis. El ronyó ens va donant símptomes fins que en el moment, potser demà, farem una mica pipí-sang i és massa tard. Mirem-ho abans, només mirant creatinina, glucosa, podem saber més o menys com està el nostre ronyó. Això és per malalties no infeccioses, que totes nosaltres, un 12% de la població ho té. Jo just ahir vaig arribar de Brasil. A Brasil el tema de la xeringa no és un gran problema, el problema és ells com transportar la sang d'un lloc a l'altre. La mostra de sang, si agafem una mostra de sang aquí i la portem a Vall d'Hebron i no la posem dintre una nevareta, es farà malbé. I quan arriba a Vall d'Hebron ja estarà coagulada i no ens serveix per res. Llavors, en països en vies de desenvolupament, el que hem de fer és un sistema que sigui superfàcil transportar la sang d'un lloc a l'altre. Llavors nosaltres el que fem és
Depositem la mostra de sang en un tros de paper com aquest que porto aquí sobre. Pinxem el dit, col·loquem una gota de sang en aquest paper que és especial, 1, 2, 3 gotes, ho deixem secar a temperatura ambient i una vegada està sec ho fiquem en un sobre i podem enviar-ho si volem per correu com si fos una targeta de Nadal. Amb la qual cosa, amb això aquí ja podem, qualsevol persona arreu que estigui a qualsevol lloc super separat de la civilització li podem agafar una mostra de sang. Amb això què fem allà? Allà també mirem colesterol, glucosa, triglicèrids, etc. Però allà, a Brasil, que vaig tornar ahir, allà el que fem és prevenim els embarassos, a les dones embarassades mirem si tenen algun tipus de malaltia infecciosa. Llavors mirem si una mare, per exemple, té sida, el nen sortirà amb sida. Però si nosaltres ho sabem en temps, quan la persona està embarassada, sabem que la mare té sida i li donem medicació, el nen surt sa. Això és la meravella. Llavors, clar, com pot ser que encara cada dia neixin 1.000 nens seropositius infectats durant els 9 mesos de gestació si sabem que la mare és perquè no tenim accés a la mare aquesta? El nostre concepte és expandir aquesta solució arreu del món, que qualsevol nen que neixi tingui les mateixes condicions de salut que pugui tenir qualsevol nen que neixi aquí a Sant Boi. Llavors, ahir vaig tornar de Brasil. Llavors, aquest any el govern de Rio de Janeiro, que és nosaltres on ens movem, ha fet unes 86.000 dones embarassades. Llavors, gràcies a això, tenim que 2.303 nens han nascut que estan corrent per la Copacabana sense tindre sífilis congènita, 333 sense sida, 381 sense hepatitis, 662 sense toxoplasmosis. Això aquí, com que tenim aquestes dates, a mi em dona peu a poder-ho anar a qualsevol part del món. Llavors, el meu consell d'emprenedor social és qualsevol cosa que no ens agradi o que veiem que la manera de fer de tota la vida ho hem fet sempre així, siguem una mica creatius i veure com ho podem solucionar algun problema i arribar a la gent. Que econòmicament, lògicament, hem de ser sostenibles, però moltes vegades molt més pel cor que per la part purament econòmica. Després us mostraré un vídeo d'un laboratori que hem obert aquest estiu al mig de la selva de Guatemala. No hi ha ningú que vulgui anar al mig de la selva de Guatemala a donar un servei a 1.000 dones embarassades que estan disperses per tot arreu. El que sí que és important és, si tu tens el convenciment que una persona, empatia, tu et poses al lloc d'aquesta persona, realment és molt important. A nivell polític, també. Nosaltres hem de demostrar que invertir en prevenció o invertir en les nostres solucions que qualsevol emprenedor social pot tenir a la llarga o no tant a la llarga és econòmicament moltíssim més rentable a nivell de cohesió, a nivell de qualitat de vida, a nivell de que l'avi pugui viure molts més anys a casa amb unes condicions de salut platòriques. Això t'agradaria. Seria el detall, de vegades em dona una vida que és per ell. Llavors, i també el tema aquest, també m'interessa molt el tema d'avui, que els emprenedors ens hem d'apoyar, emprenedors amb emprenedors. Ara el vídeo que us posaré, que és un laboratori que hem obert a Guatemala, ha sigut parlant un sopar, una persona que té una solució de wifi de molts quilòmetres de connexió per enviar senyals, nosaltres amb sang, i ara veureu el vídeo que el que hem fet és hem muntat una clínica de xeus pràcticament enmig de la selva de Guatemala. Veureu una persona que porta una motxilla, pot arribar allà, desplega un panel solar, en el vídeo no es veu panel solar, però a partir d'aquí pot fer una ecografia i nosaltres amb una mostra de sang. Llavors el naixement allà no és tan diferent com el que tenim aquí. Llavors una mica, jo des de l'any 2011 soc Ashoka Fellow, Ashoka és la red principal d'emprenedors socials que hi ha al món, que això, qualsevol petit empenta, això sembla de la Vileda, qualsevol petita empenta que ens pugueu donar en obrir portes, perquè les hores i les ganes i el coneixement el posem nosaltres. L'única cosa que necessitem realment és que creieu, que sí que creiem, fer xarxa és bàsic, perquè entre molts diferents col·lectius veiem el món de moltes diferents maneres, però realment podem fer una molt bona cohesió. I per això és important tindre locals o tindre llocs on la gent es pugui interactuar i buscar una solució més bona per tots. I per actuar hem d'estar emprenyats.
Això sí que... Però sempre amb un somriure, tampoc és qüestió de canalitzar-ho d'una forma que sigui positiva. Sí? Sí, us poso el vídeo perquè veieu el que hem fet i si després voleu alguna cosa, ho comentem. L'avi seria un gran emprenedor si se n'està cabrejat. Sí. Fixa't en vídeo. No sé què diuen, sé que parlen de mi, però... Aquí estem nosaltres. En Alta Verapaz, un alto porcentaje de la población es indígena y reside en áreas rurales de difícil acceso. Esta situación se traduce en limitante para poder contar con servicios médicos al alcance y mucho menos tener la oportunidad de contar con estudios especializados como ultrasonido y exámenes de laboratorio, especialmente en mujeres en el transcurso de su embarazo. Con la ayuda de EAS y Laboratorio Vital Brasil, se inicia el proyecto de ecografía móvil y cribado de sangre seca, el cual tiene como finalidad hacer más integral el cuidado de las mujeres embarazadas de comunidades rurales y postergadas de Alta Verapaz, y consiste en realizar estudio de ultrasonido obstétrico y exámenes de laboratorio para estudiar sífilis, VIH, hepatitis, hemoglobina y orina de acuerdo a normas de atención del Ministerio de Salud Pública y Asistencia Social, detectando enfermedades y como consecuencia tratándolas oportunamente. El cribado de sangre seca consiste en tomar una muestra de sangre periférica extraída de un dedo de la mano de la mujer embarazada, la que se deposita en papel filtro para luego, después secarse al aire libre, se almacena y posteriormente se traslada al laboratorio para su proceso y estudio. Al tener el resultado de cada una de las pruebas, estos se envían de manera especial y definida a los servicios de salud respectivos. El examen de ultrasonido se realiza con un ecógrafo portátil, teniendo como prioridad realizar lecturas de búsqueda de saco gestacional para confirmar el embarazo y la vitalidad del producto. Por medio de la detección de la frecuencia cardíaca, establecer si es embarazo intrauterino y realizar medidas en el embrión para calcular la fecha probable de parto. En mujeres con embarazos más avanzados, determinar por medio de medidas como diámetro biparietal, longitud femoral y circunferencia abdominal el crecimiento y peso del feto. Este proyecto rompe una gran brecha entre la tecnología y la salud comunitaria, la cual viene a complementar el programa de telemedicina en Alta Verapaz y el esfuerzo de instituciones por mejorar la atención de salud en el primer nivel de atención, especialmente en mujeres durante su embarazo. Això és el que fem. Això és el país de desenvolupament i aquí en el primer món intentar també donar molta importància a les malalties que es diuen silencioses, silent killers, que un 12% de la població les tenim. Podem lluitar contra elles. Gràcies.